dia, Mariam, com estàs? L'altre dia, en classe de català, vaig pensar per què la gent té por a parlar en públic? Jo crec que en molts casos és la timidesa. Vols dir? Sí, les persones tímides no acostumen a tindre el contacte social i tenen por de fer el ridícul. Ridícul. Sí, imagina't que t'equivoques i els altres fan una idea negativa sobre tu. Quin estrès! Però no passarà res. Segur que els altres també els passa. Ja tens raó. Però si els companys es burlen de tu, encara estàs més nerviós. I penses que tot sortirà pitjor. Això és la por de parlar en públic. Sí, però al final tot es redueix a la vergonya i confiar en un mateix. Però hem de confiar en nosaltres mateixos. Els nostres amics segur que li confien. Ja, però a vegades la vergonya guanya la batalla. I et quedes en blanc i no saps què fer. El primer que et diu la teva ment és que tu no ho pots fer. I què fas quan passa això? Tens dues opcions. O li dius que no i continues la situació o et quedes en blanc. No, li has de dir que no. Hem de ser capaços de dominar-lo. La por a parlar en públic no és diferent de caure del patinet o de... Sí, tot és por. Jo ho tinc! Quan tinguem por a parlar en públic, li diem a la nostra ment